En aquest segon programa de la nova temporada ens acostarem, de fet avui entrarem en les moltes activitats que ha fet aquest estiu i que fa cada estiu la Fundació Ateneu Sant Roc de Badalona, una entitat creada l'any 1987 que aquell any agafava el relleu del Centre Social Cultura Sant Roc i amb el mateix esperit que aquest, afavorir la cohesió social del barri a través de diversos projectes educatius, socials i culturals i que van adreçats als infants, als joves, també a la gent gran, als adults, dedicant especial atenció a aquells col·lectius més vulnerables i en risc d'exclusió social. En aquests 34 anys d'història, els projectes que ha dut i que du a terme la Fundació Ateneu Sant Roc no han deixat de créixer. I això és gràcies a l'esforç, a l'interès, a la dedicació i, sobretot, a la il·lusió de moltíssima gent que s'implica amb aquesta entitat. I la prova de tot això que estem dient la veiem any rere any. Només cal donar un cop d'ull, per exemple, al munt d'activitats realitzades aquest estiu que tot just ha acabat fa 4 dies. Per això, avui ens acompanya el Salva Figuerola, que és director de la Fundació Ateneu Sant Roc, i aquí primer de tot saludem. Salva, bona tarda. Bona tarda. I que després volem agrair moltíssimes gràcies per aquesta tasca tan important que esteu realitzant des de fa més de 30 anys. Som a finals de setembre, per tant l'estiu ja ha quedat molt lluny, amb tota la feinada que heu tingut i la intensitat encara és més lluny, no?, la sensació. Aquest és un període important, entenc, per la vostra fundació, a banda de tot el que feu durant tot l'any, perquè organitzeu moltes activitats destinades sobretot a la gent més jove i als infants. Potser és l'època més intensa per vosaltres, la de més feina? Bueno, jo diria que intensa ho és en cada moment, perquè solament dir-te que quan arriba l'estiu, dels 18 projectes, queda un, que són les activitats de vacances que anomenem, i concentrem tots els esforços per donar oportunitats a molts infants i joves en aquesta època. I és un munt de recursos econòmics, humans, voluntaris, gent que concentra tots els seus esforços en donar oportunitat a través del lleure, a través de donar continuïtat a el que ha sigut a l'any, però concentrat a l'estiu. Sí, sí. I, bueno, en un clima pues, també dur, també perquè el Covid-19 ha fet també, durant aquest any i mig... Sí, sí. També, ara en parlarem, sí. Sí. Clar, un dels objectius, deia, de la Fundació és afavorir aquesta cohesió social del barri. Ho feu en projectes educatius, projectes socials, culturals. No sé, l'estiu és precisament un temps en què millor es pot fer aquesta tasca? Bueno, jo dic que és intens perquè la relació, per exemple, del voluntari del monitor en l'infant o al jove, més enllà de tots els projectes tal com es fa al llarg de l'any, no? Es casal dels centres oberts o joves aquí, la relació són les 24 hores. No? Hem estat 17 dies fora, en plena natura, en un ambient de colònies on el treball aquell que fas durant l'any d'hàbits i habilitats socials s'intensifica perquè convius les 24 hores amb els nens, no? Dors amb ells, no? Clar, que això són les colònies que feu. Això és... Sí, sí. Que aneu, no? Un parell de setmanes aneu a Ripollès, em sembla que en el Covid i així el que hem fet aquests 2 darrers anys també és dividir en uns 10 dies, 8 dies, bueno, hi ha una miqueta, 2 tandes de colònies per poder agafar la mateixa quantitat de nens que d'anys enrere, però també per les normes que hi ha aquí pues, està una mica més esponjada la colònia, no? Lògicament no poden anar tots junts. Bueno, la casa és molt gran, però també hem volgut tenir tota la tranquil·litat, tant aquest any 2021 com el 2020, que també va funcionar, també el que són les colònies les vam portar endavant amb tots els voluntaris i la gent que va participar. Això és a les colònies, però a més també durant tot el juliol i fins ben entrat l'agost feu també casals. Casals, o sigui, també que hem atès a 280, quasi 300 infants i joves en setmanes intenses d'activitats, i aquest any millor que l'altre any també, perquè hem pogut fer més piscines, més platja, altres activitats, recuperar activitats que no fèiem, i també hem pogut dins de l'activitat aportar l'àpat diari a moltíssimes famílies, no? Als fills, als nens i a les famílies. És a dir, els menjadors d'estiu, sí, que els heu tingut obert no només juliol, també tot l'agost. Tot l'agost no, però quasi a mitjans també. O sigui, més de 6-7 setmanes
oferint les activitats de lleure i també anar a l'APAT. Això fa anys que ho feu. Jo no sé si heu notat en els últims anys que hi hagi hagut algun canvi, algun increment, potser més un augment de nens necessitats aquest menjador d'estiu, o per altra banda que hagin volgut participar més en colònies, en casals. Clar, hauríem de dir que a la situació d'aquests 2 darrers anys la situació en el territori també ha afectat força perquè d'una situació més de salut o sanitària molt greu, que hem passat i estem passant, es dona també una situació social pensa que la situació de pobresa o la realitat del nostre entorn a nivell d'habitatge, de vivenda, de famílies amb problemes per arribar a final de mes, d'atur, de salut, de temes formatius a nivell d'aquí, tot aquest conjunt suma a la situació sanitària. I això també ens fa pensar que ens arriben, que hem passat aquest any i mig d'una manera molt dura a nivell social, econòmic i de salut, però que això s'allargarà uns quants anys més perquè la repercussió que fa que molts nens no hagin anat a l'escola o totes aquestes oportunitats formatives des de l'escola o des de l'Ateneu, de les aules d'estudi, dels reforços, dels seguiments d'aquests nens, això, el que es diu aquest contacte telemàtic, pensa que en els nostres barris no hi ha suficients recursos amb les noves tecnologies per poder estar tan a prop. Hem fet un esforç, t'ho he de dir, hem repartit tabletes, hem repartit ordinadors, material escolar, llibretes, bolis, això ho hem estat fent constantment, igual que els àpats, no? I hem estat fent això, però el que veiem és que hem fet un retrocés també en l'àmbit social i educatiu important i que ens hem de posar les piles i ara mateix estem mirant a veure com podem recuperar aquest any i mig que ha fet mella i que volem d'alguna manera pal·liar o anar fent en el barri. Si malauradament estic pensant que ha estat un any i mig terrible, però que les conseqüències, malauradament, aniran molt més enllà. És a dir, és un any i mig, però potser això, de cara al futur, és un esforç que anirà molt més enllà d'un any i mig. Sí, això és indubtable. Jo no puc dir estadística ni tal i així, però el que sí que t'asseguro que si abans teníem absentisme escolar o fracàs escolar o aquí, això ens preocupa moltíssim perquè molts nens, els referents a aquests cursos, els que estan ara, el canvi, els adolescents i tot això, que és un abandonament de l'escola no oficial, però real en el nostre territori. T'he de dir que, tornant a l'estiu, a les colònies, als casals, he estat donant un cop d'ull al vostre web, sensacional, que és fantàstic, a més està ple de fotografies, i és tan evident que els infants s'ho passen bé, és allò que la fotografia no enganya, i els nanos no enganyen, i si tu els fas una foto en aquell moment, veus la cara de felicitat, i és el que transmeten aquestes fotografies, no? I una de les coses més maques és que, si no fos per vosaltres, aquests infants, o aquesta gent jove també, doncs no tindrien l'oportunitat de gaudir d'un casal, d'allò que sembla tot a la gent que ja és de tal ordre del dia, doncs, i molt menys encara d'unes colònies, anar-se'n 10-15 dies a fora a gaudir de la natura i estar tots junts. La veritat és que costa pensar, imaginar que aquests nens, si no tinguessin aquesta oportunitat, dius, seria unes greus mancances, perquè tu trobes ara al carrer que t'agraeixen haver compartit aquests dies en intensitat amb ells. I m'agradaria també dir l'esforç de molts monitors, molts voluntaris
que fan possible aquesta tasca. Perquè de quina quantitat de voluntaris estem parlant? Pues mira, voluntaris? Menys que altres anys així, però al voltant dels 70-80 han fet realitat aquest estiu, igual que l'any anterior. O sigui, al ser d'acció social i tal, hem estat a primera línia, podem fer aquesta feina i dedicar tots els recursos que hem recollit. I també volia agrair les beques de colònies que hem rebut de moltes persones, més de 60 persones, que han fet que molts més nens puguin anar de colònies. I convido a veure la web, a veure les fotos. Sí, no, també convido perquè val molt la pena. Perquè en aquest sentit hi ha molta transparència de dir, mireu el que els nostres infants, els nostres joves estan visquent, molt allunyat d'una realitat del dia a dia que jo crec que molta gent és difícil que inclús que ho imagini. No, perquè és el que deia, no? Dius, no veus una o dues fotografies, és que n'hi ha un munt. I cada fotografia és un món i cada fotografia trasllada un sentiment i trasllada la felicitat d'aquell nano, aquell nen, aquella nena, doncs que estan gaudint del moment. És una cosa tan senzilla com el dret a lleure, que hi ha mancança de dret a lleure encara. Bueno, no s'acaba d'entendre, però... Exacte, és que no s'acaba d'entendre, perquè es parla molts drets, però el dret a lleure, clar, encara manca. És una oportunitat i una manera de nosaltres l'experiència des de lo quotidià, no? I poder sortir del barri, poder anar a la piscina, poder anar no sé, jo dic un cop a l'any a la Illa Fantasia, per dir alguna cosa, no? O poder anar a un museu. Hem anat al Museu d'Immigració, hem anat al Museu de Catalunya d'Art aquest any. També ha sigut descobrir a Montjuïc el Museu d'Art Contemporani i una experiència que dius, com és possible que aquests nens no tinguin més oportunitats per descobrir el món aquell que ens envolta, no? O una ciutat com Barcelona, que té tantes possibilitats, no? Per molta gent, per què no les té per als nostres nens dels nostres barris, no? Això sense el suport d'administració d'aquesta, que ara parlaves del museu, per exemple, el Museu Blau també hi heu anat, el Museu Marítim, i també rebeu suport. Sense ells, sense aquest suport seria impossible, entenc. Sí, bueno, hi ha entitats, i jo tant de l'administració, del govern i aquí, pues, que entenen on som, i llavors ens faciliten poder gaudir moltes vegades gratuïtament, i si no en un import molt simbòlic, ens permeten poder anar 50-100 nens. Bueno, alguns dels museus aquests que has citat han passat pràcticament més de 150 o 200 nens així, no? Tenir aquesta oportunitat. I hi ha una cosa molt maca també que dieu al web, que jo crec que l'hauríem d'utilitzar com a lema tots i l'hauríem d'aplicar, que és la suma de molts multiplica els resultats, que és un exemple claríssim, no? De la suma de tots. Vull dir, només cal que sumem una miqueta, que aportem una miqueta, i els resultats van en augment i no tenen límit, diria. I mira, pensa que la campanya que hem fet per més beques i nens així era ajuda'ns a omplir les guardioles, perquè nosaltres està veient molt les guardioles amb els nens, aquells 10 cèntims, 20 cèntims, €1 que aporten i que van sumant i que ajuden a fer realitat els seus somnis, no? I, bueno, molts dels nostres socis i de la gent que està col·laborant entén que amb molt poc de molts estem fent meravelles, no? I ara, l'estiu que enrere, com dèiem, tot i que no ho sembli, perquè li heu dedicat molt esforç, molta feinada. Com encareu ara aquest nou curs? Bueno, mira, hem fet una retrobada de voluntaris, encara que eren 40, 50 i així, amb unes ganes, o sigui, analitzant una mica el que ha sigut aquest any i mig, com ha passat, i amb ganes, aquí hem passat un mes de setembre, iniciant quasi tots els projectes, menys algunes petites coses que per una mica per les normatives de Covid i per aquí, que són d'una altra manera, però hem iniciat els projectes amb unes ganes, una il·lusió, unes forces de donar oportunitats als nostres infants i als nostres joves. Dir-te que en 2 o 3 dies es van omplir totes les places de llengua del projecte Laila, amb més de 70-80 dones per aprendre català, per aprendre castellà, per noves tecnologies, per aprendre això, i moltes de les nostres dones són igual analfabetes en origen, no porten
temps i anys i panys al barri, i igual algunes fa res que han sortit de casa, que s'està fent un treball d'acompanyament, d'acollida a la realitat del nostre entorn. I la dona, en aquest cas, és pal de paller dels canvis, de les millores en les nostres famílies en el territori. Clar, perquè estem parlant de projecte, hem parlat de l'estiu, destinat sobretot als infants, als més joves, però també hi ha molts projectes, moltes activitats dirigides als adults. És que no pareu. Teniu campanyes pensades per sensibilitzar infants, joves, adults també, amb el medi ambient, amb la cooperació i la solidaritat. Realitzeu activitats per a la promoció sociocultural dirigides sobretot als veïns, bueno, bàsicament als veïns del barri de Sant Roc. No acabaríem de repassar-les totes, el que feu. Jo no sé d'on traieu el temps. Pensa que és un treball comunitari, on tothom té cabuda, vinguis d'on vinguis, parlis el que parlis, pensis el que pensis, practiqui la religió que sigui i la cultura que sigui. Estem encaparronats en continuar treballant, construint junts, perquè millorar la vida de les persones que ens envolten. No acabaríem, com dèiem, hauràs de venir un altre dia a explicar-nos alguna més d'aquestes tasques que feu, com ens parlaves del projecte Laila, per exemple, que és també importantíssim i interessantíssim. Salva Figuerola, que és, recordem, director de la Fundació Ateneu Sant Roc, moltíssimes gràcies per la gran tasca que feu. Gràcies també per venir aquí a Radio Estel i explicar-nos-la. Moltes gràcies i encantats de poder venir quan ho vulgueu. Fantàstic. Nosaltres, doncs, també ho hem de deixar aquí. També gràcies, no ens cansarem de donar les gràcies per ser-hi un diumenge més, per escoltar Àngel, aquest programa que vol fer visible el que malauradament segueix sent moltes vegades invisible i que està impulsat per la Fundació Llegat Roca EIPI.